Benvinguts! Esteu a punt de començar La Casa del Tresor. Mapes i plànols. Et desafiem a aprendre a crear mapes i plànols per poder descobrir tresors amagats com un pirata de veritat. A més, com a bon pirata, també els podràs amagar i que altres persones els trobin. Dia 1. Preparem-nos per salpar. Instruccions. Primer, abans de començar, hem de saber què és un mapa. Doncs bé, un mapa és una representació de la realitat en un paper. És un dibuix dels llocs, dels pobles, dels països o dels accidents geogràfics, com les muntanyes, els rius, els mars. Però, que no tots els mapes són iguals. Hi ha mapes polítics, o sigui, mapes de països, amb les capitals, o mapes físics, els mapes aquests de colorins que tenen muntanyes, rius i oceans. I també n'hi ha de molts tipus més. Ara que ja saps tot això, hauràs de fer un parell de tasques. Primer, amb l'ajuda d'un adult, vés a maps.google.cat i escriu Catalunya a la barra de cerca. Ja veuràs què surt. Si no tens internet, demana un mapa en paper als adults. Ara que estàs al Google Maps, busca Corbera i també altres pobles que coneguis. També pots buscar casa teva i també la nostra escola. Simplement has d'escriure el que vols trobar a la barra de búsquedes. Si no tens internet, al mapa pots intentar situar Corbera i els pobles veïns. Ara respon. 1. Has fet servir mapes alguna vegada? 2. Per a què creus que serveixen? 3. Escriu 3 altres tipus de mapes que coneguis. 4. Què creus que és important considerar quan es fa un mapa? Fins aquí les feines del dia 1. Fins demà. Dia 2. Però, espera, cap a on anem? Els plànols. Els plànols són mapes, però de llocs més petits. Normalment hi ha plànols de cases, d'habitacions o de ciutats. Això que veus aquí a la dreta és el plànol de la meva habitació. La meva habitació té una forma rectangular i té un llit, al mig, 2 tauletes de nit, una taula i una cadira, un armari i una finestra. Fixa-t'hi, l'estem veient des de dalt. És com si des de la làmpara féssim una foto a l'habitació. Ara aprendrem a crear un plànol de la teva habitació. Necessitarem un paper de quadrícula, un regle, un llapis i una goma, per si ens equivoquem. 1. Recorda que els plànols es fan com si miressis des del sostre de l'habitació. És molt important. Mira quina forma té la teva habitació. És quadrada o és rectangular? Dibuixa-la al paper. 2. Ara posa-hi els mobles. És molt important que dibuixis els mobles més grans en el dibuix també més grans i els que són més petits també han de ser més petits al dibuix. Vigila que estiguin posats igual que a la realitat. Per exemple, mira el meu dibuix. El llit és molt més gran que la tauleta de nit. 3. Ensenya el plànol a la teva família. Pregunta si s'assembla a la realitat o si s'ha de canviar alguna cosa. Quan ja hagis acabat, pregunta a la teva família si ha entès el plànol. Creuen que hi ha algun problema? Com es podria millorar? Fins aquí el dia 2. Ens veiem demà. Dia 3. Avui una mica més difícil. Seguirem fent plànols avui, però ara una mica més complicat. Farem un plànol de casa teva. Recorda que si vius en una casa amb molts pisos, no cal que els facis tots. Amb un ja n'hi ha prou. Però, si tens moltes ganes de fer tota la casa, cap problema. Mira aquest mapa de casa meva, a la dreta. El menjador és l'habitació més gran. Hi ha un bany, 2 habitacions i, sobretot, hi ha moltes portes. Fixa't com estan dibuixades les portes, els mobles. Un altre cop, tot vist des de dalt. A veure si pots veure on estan els armaris, on està la banyera, el vàter, la pica de la cuina, les cadires... Les has trobat? Molt bé.
Ara toca a tu. Primer, camina per tota la casa i pensa quina deu ser la forma de la teva casa. Segurament és un rectangle. Després, fes una llista de totes les habitacions que hauràs de dibuixar. Si a casa teva hi ha 2 banys, 3 habitacions, una cuina i un menjador, no t'oblidis de cap de les habitacions que has de fer, si no, no serà un plànol realista. 3. Posa-les totes al mapa. Vigila que les més grans al mapa també surtin més grans i les habitacions petites també siguin més petites. Si la teva habitació és més petita que la dels teus pares, al dibuix també s'ho ha de veure això. 4. Ves a cada habitació i dibuixa els mobles més importants. No cal que els dibuixis tots, perquè si no, segurament no acabaries ni demà. 5. Ja has acabat el teu plànol? Ara toca revisar-lo. Bueno, avui hem tingut molta feina. Deixem-ho fins demà. Ens veiem. Dia 4. Hem arribat a l'illa del tresor. Bé, ara que ja tenim el nostre plànol preparat, haurem de crear el mapa del tresor a partir del plànol de casa teva. El número 1, dibuixa un plànol de casa teva. Si no el vas fer ahir, ara és el moment. Corre, torna enrere i mira com dibuixar un plànol de casa teva. 2. El més important, escull quin tresor voldràs amagar. No sé, alguna xocolatina? Algun caramel? Una bossa de patates fregides? O ni que sigui un plàtan? No importa, alguna cosa que faci il·lusió de trobar. 3. Amaga'l en un lloc de casa. Tampoc no cal que estigui superamagat. El més important és que ho marquis al plànol. Pots fer una creu vermella o qualsevol senyal que tu creguis que la teva família entendrà. 4. Dona el plànol a algú de la teva família i que trobi el tresor. No li podràs dir res ni donar-li pistes. Tu només li has de donar el plànol i ell o ella l'haurà de trobar. Podrà? Si l'ha trobat, digue-li que ara és ell o ella qui amagui un altre tresor i ho ha de marcar al mapa, que se'n recordi sobretot. Et toca buscar-lo. Per cert, li pots suggerir que t'amagui alguna cosa que t'agradi, alguna bona recompensa. T'ho deixo a la teva decisió. Bueno, si ja has trobat el tresor, ja ho pots deixar per avui. Ens veiem demà. Dia 5. Reflexió i autoavaluació. Demana a la teva família que et doni els papers per fer aquestes activitats. En la reflexió i l'autoavaluació haurem de pensar en tot el que hem après durant aquest repte i també pensar si ens hem esforçat al màxim o potser ho podríem haver fet una miqueta millor. Sobretot, recordeu-vos d'enviar-me tots els plànols que heu fet i també el que heu escrit. Ens veiem molt aviat!